sis persones, d'alguna manera ens vam repartir la feina, si tenim en compte que el govern eren set en aquell moment, ens vam repartir la feina per àrees i cada un en altres de baix sort. Aquí. Cada un en altres se va quedar una o dues o les àrees que fossin per anar seguint com si diguéssim el que anava passant en cada un d'aquests àmbits, els regidors diguem-ne de govern, i nosaltres doncs anar seguint i anar treballant en funció de l'àrea que ens havíem autoadjudicat, per dir-ho així, no? Entre la Marta Puig, l'Edgar i jo, doncs estem desenvolupant els altres coses, però jo ara explicaré una mica doncs, el que estem desenvolupant també nosaltres, no? Hi ha un tema que potser és una mica desconegut per la gent doncs, que no està dintre la institució, cosa que nosaltres també ens passava abans de ser, que és un document que existeix dins de l'Ajuntament que es diu ROM, que vol dir Reglament Orgànic Municipal. Això és un document que d'alguna manera posa les línies d'actuació doncs, dintre de diferents àmbits de l'Ajuntament, com per exemple, que ens és més proper i podem entendre més, són com unes línies de comportament i de com funcionen els plens municipals. Els plens ja sabeu que és on s'ha debat en teoria doncs, les propostes que es fan, no? I hi ha una sèrie de reglaments. Per la CUP, l'element o el tema participació és un dels diguem-ne, pals de paller, un dels cavalls de batalla que tenim perquè sabem que, o creiem que la societat se construeix amb la decisió de tothom, d'acord? Llavors el ROM regula, per exemple, qui pot parlar als plens, qui no, qui pot presentar propostes i qui no. Nosaltres hem estat batallant perquè les persones o col·lectius de la ciutat a partir d'una doncs, sèrie de tràmits com poden ser unes signatures o senzillament la representació del seu col·lectiu doncs també puguin parlar, intervenir, debatre i presentar propostes als plens. Això el govern de Pellicer i amb tota aquesta gent que això sempre s'ha fet així i no cal canviar res doncs no els interessa que hi hagi aquest tipus de participació. Per tant, aquí no hi tenim gran cosa a fer. D'altra banda, i dins també una mica del mateix capítol, hi ha una qüestió que és el reglament de participació ciutadana, que està lligat amb el ROM, com podem entendre, que regula doncs, en quins marcs les persones de la ciutat podem intervenir a la presa de decisions municipals que tiraran davant la institució. El reglament de participació de la nostra ciutat és, perquè encara no tenim el nou, del 1986, amb la qual cosa una gran majoria de la gent que ara sou aquí no existíeu, per exemple. Per tant, vol dir que és vellèria. Nosaltres vam aconseguir, a partir d'una moció, doncs que poguéssim replantejar el fet de fer un nou reglament de participació. Això s'està duent a terme per part de la regidoria de participació que està en mans d'Esquerra. Quan va entrar a Esquerra això es va començar a produir. La CUP, de tots els grups municipals, jo dic amb tot el coneixement de causa i sense cap vergonya, vam ser l'única força de l'Ajuntament que vam treballar a fons, vam presentar propostes i la veritat és que el dia de la posada en comú es va notar una mica. Perquè què vol dir? Que la resta de partits doncs, és un tema que no interessa també. Que la gent participi, que la gent opini, que la gent decideixi, en definitiva, sobre el seu present i el seu futur, doncs no és de l'interès del govern que tenim actualment. Parlant amb això mateix, un dels altres acords de pressupostos dels que ha parlat l'Oriol, un altre era un acord per fer uns pressupostos participatius. És a dir, que se'ns va, o sigui, vam pactar un acord de pressupostos a través del qual 750.000 euros estarien a disposició de la ciutadania per decidir en quines inversions, és a dir, immobiliari, temes d'inversió, això es podia, diguem-ne, doncs, debatre entre tothom i portar a terme les decisions de les persones que hi participessin. Això en aquest moment està absolutament aturat. Des de la regidoria ens sap greu perquè creiem que aquesta regidoria podria treballar una mica més
però és d'elles, vull dir, és d'Esquerra i per tant és Esquerra qui ho ha d'impulsar, nosaltres amb això no hi podem fer res, però veiem que hi ha una mica doncs, de pressió de cara amb ells també per no tirar endavant segons quines propostes i sobretot també pensem potser les que venien de la CUP. D'altra banda, també hem treballat temes de via pública, per exemple, doncs això que abans deia l'Enca, ara podem tenir aquesta plaça, això no és gràcies a nosaltres, sinó que aquests senyors van plegar. Però, doncs, per tornar a posar la via pública a disposició de les persones, que es pugui jugar, que es puguin treure els gossos a passejar, que la gent pugui passar l'estona, etc, etc. És a dir, recuperar la via pública, les places, els passejos, el que sigui, com un espai de socialització de les persones i no pas doncs, uns llocs on hi ha uns cartells que segons l'ordenança de civisme no es pot jugar a pilota, per exemple, la canalla què ha de fer, doncs? Pessigar els que tenen al costat, perquè llavors anem cap a l'altre. D'altra banda, també, en tema de cultura, hem estat treballant doncs, tot el que hem pogut, no entraré en detalls de la reestructuració d'organismes locals com són l'IMAC, perquè això és una mica més administratiu i seria pesat, però sí que hi estem totalment en contra, l'IMAC desapareix, ara tindrem un organisme nou que es dirà Institut Municipal de Cultura que agafarà museus IMAC, com si diguéssim, però que s'ha creat a partir d'una estructura gerencial en la qual els treballadors hi tenen molt a perdre, el catàleg de llocs de treball està absolutament desendreçat i malmès, i per tant les persones no tenen diguem-ne, unes condicions d'igualtat segons les seves titulacions, el lloc que ocupen, etc. D'altra banda, la cultura de la ciutat, en mans també de la regidoria que està, veiem que bàsicament l'objectiu és lligar cultura a promoció de ciutat, no estem en contra de la promoció de ciutat ni que vingui turisme, però sí que estem en contra de que tot allò que es faci al final acabi sent només per ensenyar, per mostrar, i no, és a dir, que no fer de la cultura un espai també de socialització, de diversió, d'expressió personal i col·lectiva, sinó que més aviat doncs, la cultura sempre s'enllaça i sempre a promoció de ciutat i al final sempre els discursos de cultura han de sentir la paraula negoci, la paraula verda, etc. D'altra banda, també estem treballant en temes d'habitatge, això més l'Edgar i la Marta. Hem treballat i estem treballant per multar les entitats bancàries que tenen pisos buits a la ciutat, però també és una altra de les qüestions amb les quals el govern no té cap ni un interès. També hem demanat i batallat perquè les entitats doncs, que estan plataformes a favor de l'habitatge públic, gratuït o gratuït no de l'habitatge per tothom, social, doncs que aquestes persones també poguessin, per exemple, venir als plens o fer les seves manifestacions públiques i això doncs, està totalment tapat, diguem, no hi ha manera de que això pugui arribar a bon terme. Per tant, les mesures que garanteixin l'habitatge per tothom doncs, no estan a les nostres mans i en canvi estan en mans d'aquelles persones que no tenen cap voluntat política de tirar-ho endavant. Paral·lelament amb tota la feina que anem fent dia a dia i que tampoc me fa vergonya i insisteixo que la CUP treballa, estem intentant muntar, estem a mitat de feina, diguem d'això, el que per nosaltres serien la regidoria de serveis socials i la regidoria de cultura, amb la col·laboració de persones afins a nosaltres, politòlogues, etc. I estem mirant de fer una estructura que seria la que des de la CUP projectaríem a la ciutat, ja dic tant en serveis socials com en cultura, això quan ho tinguem doncs, una mica més treballat, veurem també aquest resultat i ho farem públic. Dic que la regidoria de serveis socials és de les més tancades, de les que quan tens alguna consulta, per exemple, és impossible de parlar amb la regidora, és impossible de fer arribar, per exemple, correus i que siguin respostos, etc. etc. Per tant, doncs, tornar a repetir que amb aquest govern, malgrat el pacte inicial que vam voler tenir per ser proactius,
doncs en aquest moment estem en un atzucat i doncs per això plantegem doncs tota aquesta campanya del Recuperem Reus. I ara passo la paraula a la Marta i ella s'explicarà doncs també una mica el pla d'acció municipal i tot el que li dic.